Reformar la Constitució es fa de dues maneres possibles. Una, diguem-ne, la senzilla. La senzilla. Què vol dir? Que voten a favor 3/5 parts, 210 congressistes, 210 diputats. Més el mateix percentatge del Senat, 3/5 parts, més si algú, en la desena part dels diputats ho demana, un referèndum a tot l'Estat. I per tant, 210 diputats mai no es tenen sense l'acord del PP i del PSOE. Mai. I en conseqüència tindran que estar d'acord el PP i el PSOE o bé en reformar la Constitució o bé en no recórrer al Tribunal Constitucional per a que els catalans puguin fer un referèndum sobre la independència, per a que puguem recuperar els nostres recursos per un concert econòmic, per fer un estat federal o per recuperar continguts d'un estatut que s'ha declarat expressament inconstitucional. El PP i el PSOE junts diran, molt bé. Opció B, que és, diguem-ne, la que realment s'ha de fer per moltes d'aquestes matèries, perquè és modificar l'estructura mateixa de l'Estat. El concert econòmic, la federació, la represa de l'Estatut no, tot s'ha de dir, que és la reforma, diguem-ne, reforçada. Fan falta 234 diputats. La mateixa majoria del Senat, 2/3, després es dissolen les Corts, noves eleccions, són elegides unes noves Corts, de nou 274 han de votar a favor i després referèndum a tot l'Estat. Així, aquesta és la condició per a fer el concert econòmic, la federació, el referèndum sobre la independència o la represa del contingut de l'Estatut. Per tant, pensin una mica d'això que significa en la pràctica. Significa que arriba CiU, arriba Esquerra, arriba el PSC, arriba Iniciativa, arriba el Parlament de Catalunya, un estatut, l'any 2005, aprovat per tots ells, el 90% dels diputats de la cambra, que per a que fos aprovat pel Congrés dels Diputats necessitava 176 diputats, 176, i no els van tenir. Uns no van voler, altres no van poder, altres no van saber. Cadascú que reparteixi. El cas és que no van aconseguir 176 diputats. Com pensen ara aconseguir 210 o 274? Com? Ens ho diguin. Com? I segona, suposa que un projecte que digui miri, els catalans poden fer un referèndum sobre la independència, els catalans poden recuperar i tenir i gestionar tots els seus impostos i vol dir que 22.000 milions d'euros que ara els robem els deixarem de robar. I per tant 22.000 milions més per Catalunya, 22.000 milions menys per al resto de los espanyoles, perquè això la suma és zero. 2.500 euros més per cada pensionista, cada vidu, cada jubilat català, 2.500 euros menys, no tant, perquè som més gent, però una cosa així com 1.000 euros menys a l'any per cada pensionista, per cada jubilat, per cada vidu espanyola, de fora de Catalunya, vull dir, en aquest cas. I te'n vas amb aquest projecte i dius, per als catalans, més poder i més diners. I això ho voten 274 diputats del PP i del PSOE. I després de votar-ho, se'n van a les seves províncies i es tornen a presentar a les eleccions, perquè immediatament s'han de dissoldre les Corts. Y allá arriba un diputat a Zamora y diu, zamoranos, votadme, más poder, más dinero para los catalanes, votadme para que lo vuelva a votar, votadme para que la Constitución dé más poder y más dinero a los catalanes. En nombre del PP, en nombre del PSOE, votadme. A Zamora el voten de una manera esplendorosa, y a Zaragoza, y a Sevilla, y a Madrid, i arreu. I un cop elegits, tornen a les Corts aquests 274 diputats per a que els catalans tinguin més poder i més diners i puguin fer un referèndum sobre la independència, ja de bestreta. Tornen a votar els 274 i un cop fet això es fa un referèndum a tot l'Estat en la qual tot el poble espanyol unànimement dirà, efectivament, más dinero, más poder i un referèndum sobre la independència als catalanes. Bé, això és el que hi ha.